Hola, bon dia. El Thyssen a casa teva. Estem al Museu Carmen Thyssen i avui us anem a parlar d'un tema que jo crec que també us agradarà. Us poso un clitxé, una portada de disc. Grup Rolling Stones i el disc Sticky Fingers. Aquesta obra que esteu veient, amb un disseny molt especial, va ser un abans i un després entre la barreja del món musical, de l'indústria musical, amb els artistes o dissenyadors, i en aquest cas de qui anem a parlar sinó de Andy Warhol. I aquesta obra, per exemple, com la de Mick Jagger, una relació que tenien els dos brutal, dos influencers, un dintre el món de la música i social i l'altre, Warhol, en el món de la cultura, en el món de la pintura i social també, no? Parlem de dos personatges coneguts arreu del món, inclús avui en dia, quan han passat moltíssims anys. Aquesta obra, a més, denota l'època de Polaroids d'Andy Warhol, en la que va realitzar moltíssimes fotos del seu amic, de Mick Jagger, i on podem veure com va captivar-se al màxim per la fisionomia de Mick Jagger i va realitzar una sèrie d'obres com és aquesta, en aquest format collage que tant funcionava amb Mick Jagger, amb Andy Warhol. Parlant d'Andy Warhol, podem parlar dels Marilyns, podem parlar de Mao Zedong, podem parlar de les amapoles, podem parlar dels plàtans, de moltíssimes, moltíssimes obres que són icòniques avui en dia encara i que moltíssima gent pot tenir una reproducció a casa perquè han sigut tan populars. Dintre d'això, podem veure un altre exemple, com podria ser Armand, aquí us ensenyaré ara una obra seva. És un artista també que viatja, un artista francès que viatja a Nova York, coneix a Warhol i es captiva sobretot de l'essència d'aquesta reutilització de la deixalla creada per la societat, que era un dels elements del pop art. D'acord? Això, junt amb el fet de que el colorisme i altres elements molt del pop art el van captivar i va fer aquest tipus d'obres com aquesta acumulació de Canet, no? Aquesta acumulació de llaunes, són llaunes, us les torno a ensenyar, que són de la marca Coca-Cola i que van ser fetes per Coca-Cola a Alemanya a l'any 86 per coincidir amb una exposició de pop art que es feia a Alemanya i Holanda en aquelles dates. D'acord? Això obre la porta molt. És un moviment al pop art que persisteix, que segueix viu avui en dia i que podem dir que ha tingut diferents continuacions. Un exemple molt clar és el pop art a Espanya, i amb el pop art a Espanya, evidentment, m'agrada molt parlar d'Antonio de Felipe. Mireu aquesta obra, una absoluta delícia, amb aquesta barreja molt dels anys 50, 60, però amb aquest grau de definició brutal. Fixeu-vos en aquest vidre, tant amb aquests reflexos també fets, de Betty Boop, un element, les palmeres de Bel Air, de Los Angeles, l'escut de Bel Air també molt ben marcat. No? Així mateix, el pop art ens porta a altres artistes, com pot ser Robert Indiana. Aquesta obra Love, que ara podeu veure, és un exemple també molt clar de lo que representa el pop art al llarg de la seva evolució. David Hockney, un artista que encara està en actiu amb 80 i pico d'anys que té i que porta, és un dels pioners també en els anys 60 del pop art i que té una evolució brutal fins al punt que ara, que és més gran, pinta digitalment en iPad i està publicant les seves obres, que tenen un grau de qualitat super interessant i molt divertides. Un altre exemple, el que venim aquí, que està a darrere meu, és aquesta meravellosa Marilyn, una clucada d'ull a qui? A Andy Warhol, un influencer en tota regla, i sota el punt de vista de la realització d'aquest artista, Vince Herrera, un artista americà, que fixeu-vos en quina obra més divertida, més interessant, quina força, amb aquesta combinació d'acrílic, combinació de stencils, combinació d'una mica d'esprai, i fixeu-vos en aquests llavis que ressalten brutalment sobre l'obra, donant una força a la figura de Marilyn prou coneguda. I per acabar us poso aquest altre exemple, Mr. Brainwash, The Joker, un artista que actua en street art, com el cas de Vince Herrera, que
exportar les seves obres també al paper i on veiem aquesta força. Ens quedem amb el Joker. Fins aviat!